Meriantània. No sé com estic meriantuant. Has de venir a veure una seqüència. Sí, molt bé. Ara entrem aquí. Bé, som allà més fons. Poc i ben fet. Per mi, escriure és viure. I si no escric, no visc. No visc completament. Per tant, sempre he de tenir alguna cosa en el cap o a l'ordinador. I això, nosaltres ara, si vols, anem a veure-ho des de la pantalla des de i si ho veurem més bé no molestarem ningú. Molt bé. Així ho veurem, serà comptat perquè és un clip. Va, va, va. Jo volia ser artista de cine, volia ser hostessa de vol, volia ser cantant, però escriptora no ho havia volgut ser mai. Però això, quan ets jove, vols ser de tot. Va ser quan ja era una mica més gran que vaig veure que la literatura, no ho vaig veure, ho vaig sentir, que la literatura era una cosa que m'anava bé i m'hi vaig dedicar. No trobo com acotar-se. Ai, el cotxe. Cortamos. Na Maria Antònia Oliver és una gran. Gran. I podem estar molt orgullosos de tenir-la com a escriptora en la nostra llengua. És una, jo diria, una de les millors escriptores de la nostra llengua de darrers 40 anys. I necessitàvem, jo també, fer-li un petit homenatge. I crec que molt de gent se faci en televisió és un homenatge. Jo vull l'exterior, és a dir, corto para el final, medio para el interior. Jo el que he volgut explicar en els meus llibres és la realitat. La realitat així com la veig jo. Que a vegades hi ha somnis que no són realitat, hi ha altres coses que no són realitat, però que són la meva realitat. Les sensacions que transmet a molt de temps quan te'l llegeixes és que hi ha una cosa que te connecta amb els personatges, que te connecta amb la història i que de sobte te fa una retrospecció en qui ets tu com a persona i qui ets la teva família, qui és tot allò que t'envolta, perquè xerra de la família com a nucli central, com a anat reestructurant les famílies tradicionals d'aquí de les illes i com ens posicionem nosaltres com a individu dins el nostre entorn familiar. La Maria Antònia té una virtut, que és que ella estima aquesta societat. L'estima en els seus defectes i en les coses bones i en les coses dolentes. Clar, quan tu critiques una cosa a partir del menyspreu o de sodi o de sa burla o d'esquernir, és quan allò no és ric. O quan a mi, com a Toni Lluís, a mi no m'interessa. A mi m'interessa fer aquest retrat i realment poden molt més en riure perquè l'estimam. Estimam aquestes maneres de ser, perquè les reconeixem com a nostres, no les jutgem. I va ser allò que a mi em va interessar de llefar d'Anna Maria Antònia.
Petra. I no som ni nina ni pobra. O sigui que tu pots començar a treure del cap, Bàrbara. I Petra, no t'ho pots ajudar, no t'ho pots ajudar. Ja t'ho vaig dir ahir i t'ho he dit avui. Jo tinc la meva vida i tu tens la teva, si és que et vida. Àngela, no te fa pena tot això que fan a Petra? Sí. Me fa pena. Però més que pena, me fa peguera. ¿Cortamos? L'adaptació que ha fet en Toni Lluís ha estat una adaptació molt fidel amb el sentit de això és una història d'una família a un moment concret a Mallorca, a una Mallorca rural dels anys 70, feta des de s'estima cap en aquesta societat d'en aquell moment. I en Toni Lluís ha fet exactament el mateix, però ho ha traduït imatges i li ha donat una passa, una volta més perquè pugui ser modern i pugui ser audiovisual. Vaig llegir els dos o tres capítols que m'havia enviat el Toni Lluís i després me vaig posar a llegir el llibre. I me vaig embuear perquè ja no sabia si llegia els capítols o si llegia del llibre i ho vaig deixar estar. I vaig dir, bé, jo m'enfí del Toni Lluís i que faci ell el que vulgui. Com l'Antoni, encara mancava un mes i ja havia un fregit de mil dimonis. Però és darrer any, mon pare. Sí, però ja no mos coneixia, Petra. I si no mos coneixia, com vols que pogués fer matances? Oh, i se va posar a menjar seny en la culeta de passant. I després se va empastifar tota la cara. I llavors se va empastifar tota la cara. L'adaptació sí que és molt fidel en el sentit de ser aquestes sis germanes. Després en Toni Lluís sí que ha fet algunes adaptacions, sobretot en el que és els fills més petits, ha canviat noms i inclús gènere d'alguns personatges, i també és final, que no puc contar res, però està bastant canviat. Però jo crec que el que és l'essència d'aquesta metàfora d'aquesta decadència de Mallorca, una decadència d'una casa que se va podrint i tancant en si mateixa, aquesta essència que Ana Maria Antònia Oliver parla en el seu llibre original, que parla d'aquestes arrels, no? Se parla molt d'aquestes arrels, que són les arrels, i com cada personatge se situa i li dona un significat diferent en aquestes arrels, jo crec que això sí que queda transmès, no? Esa adaptació de televisió. Jo és, sos dues antes de dinar? No. Comida? El repte més important per dirigir aquesta sèrie és aconseguir tot aquest imaginari que té Maria Antònia Oliver i que ha tingut Antoni Lluís Reyes a l'hora d'escriure i de dialogar aquesta història, ser capaços de convertir-lo en imatges i que arribi en el públic i se senti identificat amb tota aquesta història. Hem hagut de jugar molt amb imatges metafòriques i una sèrie d'elements que no estem tan acostumats a fer servir aquí a les sèries que hem fet prèviament, i ha estat el repte més important, però crec que ho estem aconseguint, estem molt contents perquè estem traient un univers molt màgic que no havíem fet mai. Estem molt contents amb l'adaptació. Bueno, estamos en el Ecuador, hoy llevamos 3 semanas y solo nos quedan 3, ¿bien? Entonces, lo primero que quiero deciros es gracias, como siempre. Gracias porque el producto que ya estamos viendo no solo nos gusta a nosotros, que creo que nos gusta a nosotros a todos y lo estamos disfrutando a la hora de hacerlo, sino que además también desde la cadena nos han dicho, oye, muy bien. I... Des de producció m'ho van posar a fer feina bé, com a molt entusiasmats, entre altres coses perquè sabíem que teníem fites importants, com per exemple trobar aquesta casa on estem, que és Son Muntaner, que és una protagonista més de les sis germanes, són sis germanes i aquesta casa. Així i tot, és interessant perquè jo crec que per IB3 és la primera vegada que fem aquesta feina d'adaptació d'un llibre a ficció audiovisual i, per tant, és una fita nova que estem, de qualque manera, provant i assajant i crec que ens pot donar moltes alegries i possiblement se podrà també encetar aquestes adaptacions amb altres escriptors de Balears. En aquest cas, per exemple, que hi ha una novel·la, la sèrie estava basada en una novel·la, tot i que hi ha aportacions d'en Toni Lluís, clar, la novel·la és molt més descriptiva, però això per nosaltres és una gran font de material,
perquè fa una descripció del seu sentiment, dels seus estats, del seu món interior molt més detallat que no se pot fer en un guió de televisió o de cinema. I per tant, però això com a material és boníssim. No importa fer-me fotos. Si mos hem de fer fotos, aniré a cercar negre. No mollasses escala, que encara se fotrà la porcella. No podríem dinar sense parer amb vos. Qui vulgui sortir la foto, que s'hi posi. I qui no, que no s'hi posi. Sí, però primer, en esperança, que balanesqui la taula. Clar, jo suposo que triar aquesta història també m'ha venit de l'estima que tenc cap a la dona, cap a el fet femení, cap a la visió que tenim de la dona dins la nostra societat. Que moltes de vegades jo crec que la tergiversam i dèiem la madona dues maneig, però hem d'anar molt alerta amb aquesta afirmació perquè hem estat també una societat molt masclista i hem de ser capaços de canviar. És a dir, la dona en la nostra societat ha estat diferent d'altres societats, evidentment, però hem d'anar alerta. I crec que contar aquesta història en aquest moment, jo crec que allò femení s'apodera o l'empoderam entre tots, crec que és molt important. I contar aquesta història que mos mostra els anys 70, mos mostra sis visions diferents de la nostra societat d'aquella època, jo crec que és fonamental conèixer-la. Hi ha molta disenda, terres que valen molt i d'altres que no valen res, possessions amb amitgers, bé, que haurien de decidir què feim en l'herència de mon pare, perquè en el testament tot està a mitges i els cremolls ja estan fets. Abans de parlar d'això, m'agradaria saber com van Son Torró i es Magraner. Si han donat tot bé. Si ses anyades han estat bones o dolentes, si n'Àngela necessita res. És que necessita n'Àngela. Té tot quan vol i més. T'ho demana tu, Aina, que ets la tutora d'en Àngela. Com van ses finques que li vaig cedir de l'herència de mo mare? Mira, uns anys més bé que d'altres, ja se sap. Surten sis germanes, supòs que és perquè sa família materna de mo mare eren sis germanes i jo també vaig fer germans. Hauria pogut fer sis germans, però no és que jo copiés res de lo que feien les meves ties, però me varen sortir sis germanes. El meu personatge és na Bàrbara, que ets de les sis germanes gamondines, ets la germana gran, ets la que ha viscut tot el naixement de les germanes, la mort de la mare, i diguéssim que és una segona mare. Deixa de dir-te la pregunta, Santa! Oh, Santa Mare de Déu, meu pare! Jo et deia la Santa Mare. No ha boixat mai, i per això se pensa que moixar. És una flastomia. Ai, Petra, vés-te'n a cercar un home. Ai, que t'ajudi a traginar els mobles de sa cambra i llavors que te pegui un bon pinyol. Que això sí que te convendria. Àngela, per l'amor de Déu! Jo faig d'Esperança, que ets la segona germana de les gamondines i ets la germana monja, que de jove se'n va a missions. I ets la germana que, suposa, sobretot en el començament, fa aquella mirada des de fora, com que ha estat a fora tants anys, de cop i volta arriba, i tot allò, aquell univers que és aquest univers de set germanes, se'l mira des de fora. I la veritat és que la trasbalsa bastant. Para la técnica y seguimos y haremos la finalidad como te dije a ella.
El meu personatge és una de les germanes Gamondines que viu a la casa juntament amb Àngela i té més anys que Àngela, és més vea, és molt vaga, avui en dia dirien una mica friqui, està bastant amargada, no té fills, no fuig de fam i feina tot el dia. Acció! Si els arrossegues d'aquesta manera. Tu vols que registres fals? No, i de calla. I n'Àngela què hi diu? N'Àngela és a dalt a pintar. I sap què ha dit? Que quan tingui la casa buida hi farà una exposició. El meu personatge nom Aina Gamondí, és la quarta germana Gamondina. És una dona amb una voluntat molt forta, que no se fa por davant res, que cap enrere no se gira ni per mirar, sempre va cap endavant i trepitja a qui hagi de trepitjar per aconseguir els seus objectius. Sí, de primera, perquè si se queda no és la comitiva que érem. Oh, una becadeta i anava a dinar amb Morbim a l'església. Si m'ho repartim aviat, seran si de mon pare. Podria vendre qualque finca, llavors sí. No podem badar, Ida. No, hem de moure's tema més aviat que de pressa. Nina, vinga! Bé, doncs jo jugo el personatge de la Magdalena Gamondí, que ets la cinquena germana, o sigui, més petites de totes les Àngela, i després vendria la Magdalena per a baix, diguéssim. I la Magdalena és una dona casada, té dos fills, i és bastant especial. És un personatge molt peculiar, és molt mentider, manipuladora, però molt espontània també, i té sortides que són com molt divertides de lo fortes que són. Ell està convençut de lo que diu, però diu unes barbaritats que a vegades quan estic estudiant el guió és capaç de dir això, i doncs sí, la Magdalena Gamondí és capaç. Sí. I és vera que si ton pare se mor, tot serà molt més fàcil. Però com a mínim hem de tenir una mica de respecte i fer veure que molt sap greu i que l'estimam. M'has entesa? I doncs, el meu personatge, a mode cans, se nom Àngela i ets la germana petita de sis germanes que viuen a Fora Vila, una possessió a Mallorca. I en el moment en què el pare de família mor, tant les germanes com ella s'ofereixen pues, un procés de canvi, de transformació, de construcció a tots els nivells, a nivell personal, a nivell emocional, a nivell de lligams entre elles. I ella és petita i té una manera molt particular de veure la vida. Quan diguis Àngela, ja estàs. Vale. I quan arribes aquí, deixa que aquest tambor ja escorreguem. Àngela, deixa fer aquest tambor. Corre, corre. Àngela, aquí de dir no podem fer guerra, no ho és. I és que, Lluís, és que d'aquí. Àngela! Benvinguts! Acció! Aquell home del tambor, li hauríem de dir que ja no importa que toqui pols. És que no és ell. Qui toca, Ida? Ai, deia bé la Magdalena tan Àngela. Àngela! Deixa fer aquest tambor. Àngela, quina dina, però fer que no ho és. I és que...
És una sèrie i seqüències molt complicades perquè és una sèrie molt coral. Hi ha molt de personatges en el mateix temps, sempre en el set. El personatge principal, l'únic personatge principal són sis germanes, és a dir, que ja el personatge principal són sis personatges, i posar tot això en càmera cada dia és molt complicat, però després també té una part molt bona, i és que li dona molt de dinamisme i una energia molt potent a la sèrie, que sigui tan coral. Bon Jesús, Déu meu. El Malvoci és per qui se'l creu, Magdalena. Àngela, te'l creguis o no, està passant. Sí, però com se fa això? És que... I vermós aquesta bruixeria de damunt? És que ses bruixes som ses agamundines. Molt bé, som a la classe de literatura i ara nosaltres estem fent una lectura d'una obra que se diu Amor de Cants i la treballem. I jo m'agradaria que representàssim una sèrie d'escenes perquè després analitzàssim quin és el tema i sobre quin tema l'autora estava pensant que podia ser en aquell moment d'interès per lectors. Idò, anem a representar la primera escena. Sortiu? Beneita! Beneita! Més que beneita! Me fas empagueir sempre! Beneita! Beneita! Mon pare! Esperança, calla! Si li tornava a pegar, ni que sigui una sola galtada, vos denunciaria a la Guàrdia Civil. Més valdria que se morís. Vine, Andrea, aixeca-te. Molt bé. Bueno, en aquesta segona escena hi torna a haver una escena que mos sorprèn. Quina és aquesta escena, aquesta actitud que mos sorprèn? Hombre, un pare que està pegant a la seva filla. Per tant, de qualque manera, el tema seria aquest, la violència, no? Però també vull fer referència a la reacció de les germanes. Per jo, que som professora de literatura, allò més important és que els nins percebin la lectura com un exercici actiu. És a dir, no només és llegir allò que reflexiona un escriptor en una època determinada, sinó veure què podem extrapolar a la nostra societat. I d'aquesta manera el lector, que està rebent aquests missatges, reflexioni sobre el seu entorn i veure quina connexió hi ha, si aquest tema continua sent d'actualitat o no, o si és un tema superat. En aquest cas, a mi el que em va sorprendre quan vaig llegir l'obra és que la Maria Antònia romp amb allò que jo crec que en aquell moment devia ser un tema tabú, que és precisament el de la violència de gènere. Ton pare s'acaba de morir i tu ja xerres davant de sa casa? Magdalena, per favor, Magdalena, per favor. Xxxt! Àngela, tu no riguis. Avui no és dia de riure. Passa, Barbareta, reina. No res, que ho va pegar la plorera. La plorera? Ell t'ha pegat. Veia, si ho he fet, però pot ser bé. Però i tu que t'has cregut, benastre, pegar una de les meves germanes. No diguis això, que serà molt pitjor. Calleu! Calleu! Calla! Calla! Calla, t'he dit! Barbareta, reina, què te passa? No m'ha res, que no m'ha pegat la plorera. La plorera, no? Ell t'ha pegat? No. Veiat si ho he fet, però penseu bé. Però i tu que t'has cregut, benastre? Pegar una germana meva! No diguis res. A dins aquesta escena de discussió, normal entre germanes, no? De qui cuida més son pare, qui no, apareix un nou fet. La violència de gènere. Molt bé. I com s'ha manifestat aquesta violència, en aquest cas? Perquè li ha pegat. Quina ha estat la teva reacció? De que, és a dir, ella diu que no hi facin res, que no diguin res, perquè si no serà molt pitjor, perquè ja ha passat. Quina actitud té ella? De submissió, de por?
La violència de gènere, un altre pic, no? Bé, les classes de Marisa són molt dinàmiques. Estudiar literatura així ens permet veure més enllà de la literatura, que és el que en realitat hauríem de fer més. I hem pogut fer debats sobre temes des que mai xerram i formar la nostra opinió en segon quines coses, també, i sobre la forma bé. És una sèrie dels anys 70 i adaptar qualsevol cosa a època sempre és un problema, però un repte molt guapo, sobretot per tots els caps d'equips, no? per vestuari, per maquillatge, per atrezzo. Han d'estar molt pendents perquè sempre som a escola qualsevol cosa que deim, ai, mare meva, això no era dels anys 70, però una vegada ho tenim s'agudeix molt perquè realment te transporta a una altra època, a un altre lloc i queda impressionant. Com podeu veure, aquí tenim molt de vestuari i podem dir que tenim més de 200 canvis de vestuari entre protagonistes i gent de figuració, passant per bueno, monges, capellans, infermeres... Bé, hi ha un pot de tot. No ens hem avorrit fent aquesta sèrie. Un dels problemes d'aquesta sèrie és que hi ha moltíssimes dones i totes amb caracteritzacions bastant importants i totes porten bastant de temps. I a part hi ha moltes seqüències corals on estan totes les germanes i fins i tot figuració, i això encara ho complica més. Però, a més, una cosa que encara complica també més és el tema de l'època, que fa que també els homes siguin difícils de fer. No és tan fàcil com en unes altres sèries on amb un tall de cabells en tens suficient. En una sèrie d'època sempre s'ha de canviar la patilla, sempre s'ha de canviar la forma del bigot, i sí que al final tots en realitat porten bastanta feina. Aquesta sèrie, aquesta feina que tenim entre mans, tenia tota una sèrie de, no vull dir problemàtiques, perquè no són problemàtiques, però sí de reptes, com per exemple que està tot ambientada, comença la història l'any 74 i va evolucionant al llarg dels temps. Per tant, hem hagut que fer una feina per un costat la gent de peluqueria i maquillatge, de veure com anava en aquell moment la gent pentinada, com anava en aquell moment la gent maquillada, i també de vestuari. Normalment el que fem en aquests casos és primer intentar cercar informació sobre l'època, en concret sobre l'època a Mallorca, perquè clar, és molt diferent com eren els anys 60 a Londres, a Madrid o a Mallorca. En aquest cas en concret, en Toni Lluís ha portat també molts àlbums familiars de fotos de la seva família perquè volia que fossin personatges molt, molt propers i molt reconeixibles a Mallorca, i ens vam basar bastant en familiars d'en Toni Lluís i, bueno, i altres referents que vam trobar. Si nos entra una mano con el billete y un cigarro, esa mano la seguimos a la boca de este tipo. Ese cigarro va aquí, a este cenicero de aquí. Sí. Y cuando llega aquí nos encontramos que al lado del cenicero están las manos de ella con el rosario. Y ahí acaba este plano. Una de las cosas y uno de los retos difíciles de aquí, que gracias a Dios en la isla ya cada vez está siendo más fácil, es conseguir objetos de época. Claro, aquí nos dan un espacio y para darle ese tipo de encanto a la serie y en esos pequeños detalles de objetos, elementos de época, pues bueno, hay que intentar conseguir. Bé, en aquest cas hi ha certes prendes o certs personatges que hem hagut de confeccionar des de zero, com són el cas de les infermeres, i també ens han hagut de deixar roba real que, de l'època. I el problema que ens trobem quan és roba d'època és que segurament trobes una prenda que va perfecta, però la talla és més gran o més petita. Quan és més gran s'adapta i quan és més petita... Doncs no, ja que no queda més remei que començar a cercar de zero, i això és una feina un poc difícil perquè no és anar de compres, no és anar a qualsevol banda, sinó és cercar, cercar, cercar fins que trobes el que necessites.
Hay un equipo detrás mío de gente que en un momento dado se busca intentar conseguir la cosa, si, los elementos necesarios, y si no, intentar recrearlos con modernos, pintándolos, envejeciéndolos, si no se consigue construyéndolo. Entonces, pues bueno, es un trabajo que, bueno, entretenido y, bueno, a quien nos gusta es maravilloso. Capítulo 2, UA, segona. Cortamos. Joder. Hecho esto. Total. Muy bien. La casa és el nucli. El nucli familiar. És allà on passa tot. Però no és una casa tancada, sinó que és una casa oberta, que de fora de sa casa també hi passen moltes coses, però lo més essencial de sa família passa a dins sa casa, i per això sa casa té tanta d'importància. Perquè precisament parla d'això, sa història, parla de ses arrels, de bon som, de bon venim, i en el final una casa és una propietat, però nosaltres deslliguem la part de propietat del meu i la d'un cap un camí més de allà on hem viscut, allà on hem estat, no és tan important que sigui nostre, sinó el record que en tenim, de no esborrar les arrels, de no trencar les arrels. I això enxerra molt la història, amb un personatge que han desarrelat per por i que han menyspreat moltes coses del seu passat. Gravar en aquesta casa és un luxe que no mos imaginàvem. La recerca de la casa va ser molt problemàtica. Va arribar un punt que nosaltres teníem ja tots els equips formats, els capítols, estàvem quasi llestos per començar a gravar i encara no teníem la casa perquè n'hi havíem vist moltes i totes tenien característiques interessants, però trobar la casa que tingués l'ànima que nosaltres necessitàvem i tots els elements necessaris per fer la sèrie era complicat. Capítol 1, 21, 2, B, 6N. Trob que se li està donant en aquesta història, a la sèrie, un to tragicòmic molt, molt viu i molt vital. I molt, també molt lligat aquí, a Mallorca. Com és la novel·la d'Anna Maria Antònia, com és aquesta sèrie, i en el mateix temps hi ha una cosa, un punt ancestral d'allò que són ses famílies, que podríem trobar a qualsevol banda, però que al mateix temps té una cosa molt, molt d'aquí. I a mi m'agradaria que sa gent també s'engrescàs en sa fotografia, en com està explicat, en bastó que li està donant tot s'equip en aquesta producció. Si sa gent ha llegit sa novel·la, se trobarà sa novel·la, se'n recordaran de sa història. I jo crec que trobaran el to, sobretot, de sa mateixa història que va escriure en Maria Antònia Oliver. Trobarà coses canviades que crec que els agradaran molt. I sa part més important és que el final no és el mateix, perquè necessitàvem un final més audiovisual, perquè el que teníem no mos servia tant, però hem trobat el final que compta allò que na Maria Antònia volia contar d'una manera més audiovisual. Per tant, la part bona és que la persona que ha llegit la novel·la pot tornar a veure la sèrie perquè no té el mateix final i els darrers tres capítols seran pràcticament nous per ells, encara que
el trasfons continuarà sent aquell que els va agradar tant de la novel·la, que és el to de la història que estem contant. Oh, Déu meu! Tot el poble ja em va ple. Tothom us aturava per donar-mos el condol. I saps quina mort et sonava serà aquella? La Mallorca ancestral ja no existeix. I amb aquesta pèrdua de l'ancestralitat s'han perdut moltes coses bones, però també se n'han perdut de dolentes. I això és el que jo vull demostrar. Si ho he demostrat o no és una altra qüestió.